Hola, som els alumnes del Riera. Hem fet els vídeos per mostrar-vos l'institut mitjançant codis QR. Esperem que us agradi. Jo tant sa lluna i s'estrella, sa jungla i es bosc animat, estrenes vaixell, s'avioneta i el teu submarit i apartat. Jo tant estafè i sa galleta, quan dius tu podries ser meu, te sexy, te dolça i te freda, oh yeah. La zebra te passa un semàfor i com se desmunta un bidet. Cosmètics i Margaret Astor, ja sé com s'escriu Juliet. Jo tant sa rosa i el cactus